Benvingudes i benvinguts una setmana més a la Xerrameca! Què tal, com esteu, estimades i estimats oients? Aquí estem, jo aquí dissimulant que la setmana passada no va haver programa. Tinc alguna excusa, la veritat és que no. Bueno, com que sabeu què passa? Que l'amor té aquestes coses, que quan fa un programa per amor, com és en aquest cas per amor a la ràdio, doncs a vegades no he sigut tan compromès amb l'amor la setmana passada, tenia moltes coses a fer, no me dava la vida, com això que diuen, i us vaig posar un programa repetit, que per sort arrossego una bona hemeroteca a les meves esquenes, així que espero que gaudíssiu el parche que vaig posar la setmana passada. Ui, pensava que ara sonava la música... Bueno, estic aquí, ja esteu veient el Toni López. Toni, mentre poso la música, què tal, com estàs? Benvingut a la Xerrameca. Molt bé, sempre és un plaer venir a la Xerrameca. Avui és que... Bueno, tu no ho veus, però la gent que ens veu per YouTube, que el format és una miqueta diferent, m'he ficat la meva finestreta més gran, perquè avui és un mano a mano, un codo con codo. Tet a tet. Pechito con pechito, ombligo con ombligo. No. Bueno, doncs tenim aquí el Toni López, autòcton de la casa de Ràdio Tordera, doncs, bueno, potser el locutor tertulià més agressiu, no?, podríem dir. No, ja no, ui, no. Ja t'has calmat, t'has calmat. Sí. Pel meu bé i la meva salut cardíaca... Sí? Però tu t'has relaxat, però pel teu bé, no pel bé dels altres, no? No, clar, evidentment, no. Molt bé. Escolta, Toni, ja que estem aquí, aquest micròfon que tens aquí passa mal, que així que és una pena que se't vegi, que et tapi això, perquè, clar, tenim aquí... Avui estem aquí càmera con càmera, dues persones amb un atractiu físic espectacular. Sí. I això, vulguis o no, això s'ha de... Els barbuts. La gent ho ha de disfrutar, ho ha de gaudir. Som dos barbuts. Som dos barbuts, exactament. Últimament tothom és barbut, també t'he de dir. Sí, perquè és molt més còmode. Ser barbut ja no és una identitat en si. No, però jo vaig començar a ser barbut. Tu vas ser pioner, no? Pioner, sí. Tu vas dir, aquestes galtes, si les ompleno de pèl, podem fer alguna cosa amb això. No haig de treballar tant pels matins. Molt bé. Doncs mira, que estem aquí parlant des de la ràdio, des del 107.1 FM, i estem parlant dels nostres rostres, no? Perquè, clar, aquest programa s'escolta i s'emet a YouTube, perquè aquest programa no només es pot captar amb el sentit de la oïda, sinó també amb el sentit de la vista. També el podeu veure, però no podeu tocar-lo, per exemple, a no ser que vinguis de convidat, ni tampoc olorar-lo, a no ser que estiguis passant per aquí amb el passadís de Ràdio Tordera i porteu una hora tancats i faci farum, i tampoc podeu tastar-lo, perquè xupar un programa de ràdio, Toni, això ja és una mica massa conceptual, no? Però per què estic dient jo aquí, per què estic fent aquest repàs de quines maneres i per quins sentits es pot captar o consumir aquest programa? Perquè avui a la Xerrameca parlarem dels 5 sentits. Què et sembla el tema, Toni? Els 5 sentits, mola o no mola? Nosaltres podem parlar de 5 sentits. Si fossin 2 dones, parlaríem de 6 sentits. Si fóssim 2 dones, però si fos una també o no? Si han de ser 2 dones per fer un sentit? Vale. No, pregunto, no ho sé. No. Saps quin és el 6è sentit de les dones? Ostres, guarda-ho, perquè jo tinc apuntat per al final del programa parlar del 6è sentit. Home, clar. Ostres, sento esparracar el guió. No el conec, per tant... Escolta, Toni, jo si ja et porto a Ràdio Tordera, jo ja hauria d'haver après fa temps que tu vens aquí a esparracar. Tu ets l'esparracador de Ràdio Tordera. De fet, ara ho dic, ja puc dir-ho. Abans de començar, jo he pensat... A veure, és veritat que el tema l'he decidit aquest matí, és veritat. Sí. Que et vaig trucar ahir a la tarda a veure si podies venir avui. També és veritat, però és que vull dir... Però és que tampoc t'ho prenguis com una ofensa, perquè és així com funciona amb totes i tots els convidats. Sobretot els que sou de Tordera, que us pilli una miqueta més al vuelo. Però bueno, el que volia dir, que jo, doncs, mentre jo estava despullat... Vull fer una queixa. Ja està, ja t'estàs queixant? Vull fer una queixa. Va, queixa't, va. Oficialment no sóc considerat torderenc perquè estic empadronat a Fogars de la Selva. Bueno, però aquí, la queixa cap a qui és? Cap a mi, cap a Fogars, cap a Tordera? No, cap al sistema. Cap al sistema. Perquè jo vaig néixer a Olot. Vale. I me sento molt olotí.
Vaig viure... Olotí, Olotí. Vale. Vaig viure 25, 26, 27 anys a Tordera. Me sento molt torderenc. I ara visc a Fogars i me sento molt salvatà. I són 3 sentiments que no són incompatibles. No, no ho són. Llavors la queixa cap a on està? Que se m'hauria de considerar torderenc. Jo et considero tordarenc, Toni. Aquí a la Xerrameca ets un tordarenc. A més de pura cepa, perquè tu pensa que jo porto aquí a una colla de pixapins, tu ho saps, si escoltes el programa ho saps. Llavors jo la gent que conec aquí a la ràdio a Tordera, per mi sou tordarencs, si ens coneixem de Tordera. Fer servir el terme que fan servir a la Garrotxa, Quin és? que és menys ofensiu que pixapins. Quin és? O que maco. O que maco. Ai, m'agrada o que maco. Sí, perquè van per la fageda, oh, que maco, oh, que maco. A més, és més encertat, perquè jo penso... No, ostres, perquè quan baixen de Barcelona fins a la Garrotxa, paren aquí al Maresme, a Tordera, a pixar el pi, i llavors ja van pixats a la fageda d'en Jordà. Vale, ara sí, aquí és el Tordera és el meadero, no? No, però jo sempre he pensat que pixapins és un terme que està mal escollit, perquè la gent que és de muntanya i tal, i ve algú de Barcelona i li diuen pixapins, jo penso, disculpin, els pixapins sou vosaltres, jo pixo en lavabo normalment, sou vosaltres que pixeu els pins. Sí. Veus? Doncs no, Toni... Anem pels sentits, que ens estem sortint de no, però tema. aquí la presentació de la Xerrameca ja és una mica això. Doncs això, aquí a Ràdio Tordera, o sigui, aquí a la Xerrameca per nosaltres ets tordarenc, i punto pelota, ja està. Molt bé. Sí, qualsevol que sigui del Maresme, aquí ja és tordarenc. Llavors, el que volia dir ràpidament és que estava jo aquí apuntant 4 coses i el Toni, fixeu-vos si toca la pera, el tio, que ha dit, o sigui, que jo vinc aquí a improvisar i tu t'estàs fent un guió. Sí, no m'ha deixat fer un guió. No, però ja el portes al cap. Jo el porto al cap, però bueno, per tenir aquí una guia. Trampós. Però que no és trampa, Toni, que aquí el més important de la xerrameca és que ens anem per pataneres, que això hem vingut, que els temes són excuses per obrir un meló, tancar un altre. Vinga, va, arrenquem amb els 5 sentits, va. Molt bé, Toni, doncs començarem per el guió d'aquest programa. És fàcil, vull dir, no tienes que ser un Sherlock per endevinar que ho dividirem en 5 o 6 parts, si has fet spoiler, amb els 5 sentits, no? No he fet spoiler, simplement se m'ha acudit que... No, el que passa és que tu ets molt intel·ligent i ja tu només parlant... No, clar, sí, només parlant ja spoileges. Sí. Spoileges per la teva boca. Deixa d'espoilejar per la teva boca! Bueno, llavors això, que dividirem el programa en els 5 sentits i alguna coseta més que no m'has donat temps a apuntar i potser per això se m'oblidarà, però no passa res, perquè sortirà un bon programa. I també, recordar també que tu ets el xerrameco original, eh? Sí, que quedi clar que quan es va començar la xerrameca fa uns anys amb un format una miqueta diferent, era un programa que fèiem a patxes i de tant en tant amb algun convidat. Després, per alguna raó, pel que sigui, vas deixar... Quan va haver una segona temporada vas dir, no, amb mi no comptis. I vaig pensar, soc la persona més interessant d'aquí de la ràdio, no? I dic, t'està tirant la canya aquí un jove... I em vas dir que no. Vaig pensar, míralo, tío, com se hace de rogar, eh? No és per... Perdoneu per la meva arrogància, era una mica broma, de persona interessant. És que abans es podien fer uns acudits que ara ja no es poden fer. És veritat, un dia m'ho vas dir, que et feia por el tema de que s'atrenés massa la llengua a la xerrameca, no? Sí. De que les nostres llengües fessin coses, no? Et feia por això, no? No, això no. Coses, sí. Però què dius? Al final te'n donaré 2 bufetades quan acabi el programa. O 3. Estic aprofitant la meva posició de poder com a presentador per dir coses val a dir de doble filo. T'has posat el teu micro més so que el meu, eh? No és veritat, això. Que això és veritat. Us ho ben asseguro, eh? No és veritat, no és veritat. De fet, estàs sonant clarament més alt tu que jo. El director, productor, editor de la Xerrameca... Sí. És un tirà. És un... Ja, sí, bueno... Ja, no és veritat, Toni. No és veritat, molt bé. Vale, va. Alguna cosa més a dir o arrenquem ja amb el programa, que tot tenim tant temps. Anem a parlar del sentit de la vista, primer. Ui, no tenim aquí la música bona. Ara, el filet musical. Anem a parlar del sentit de la vista. Comencem per la vista per 2 raons, perquè si jo ho miro de cap a peus, doncs és una mica el que em queda quasi més a dalt, quasi horitzontal amb les orelles, però bueno, diria que a simple vista, no estava buscant aquesta expressió,
que, tot i que tots els sentits són importants, potser per l'ésser humà és un dels principals, no? Sí, Ens deixem clar. guiar molt per la vista, llavors jo crec que podríem començar per aquí. A mi, per començar, jo diria que l'òrgano que nos permite ver els ulls ja em sembla una cosa molt marciana. Una cosa, un globo viscós, duríssim, per una altra banda, amb aquests colors de fantasia que tenen, perquè dius, ostres, per què, ja sé que no t'agrada dir Déu, però per què Déu, per carregar-li alguna entitat creadora, en quin moment va dir, ostres, aquí en els ulls li posaré aquí una amalgama de colors i un mapa i una fantasia que no trobem a cap altra banda del cos, no? I de sobte, allà, hi ha com una enginyeria que a mi em sembla espectacular. Què opines dels ulls, així per començar? De quins ulls? Els de la cara o el de darrere? El de la cara, el que serveix per veure, el que entra. El que serveix per veure. Sí, anava a dir el que té una cosa que es contrau i es dilata, però no t'ajudaria, seria més confós. Sí, sí. A mi em sembla perfecte, estupend tenir la vista. El que passa és que tots els sentits, al final, hi ha filòsofs que els critiquen i diuen que ens enganyen. Vale, és que aquí havíem d'anar. Sí, ens enganyen els sentits o ens enganyem entre nosaltres, no? Perquè el sentit... És que, clar, la vista sembla... això que dius, no? Si no lo veo, no lo creo, no? És una expressió que té molt a veure amb la vista. Clar... Sí, però Jesús va dir, feliços els que creguin sense veure. Vale, això aquí parla de la fe, no? Que no Clar, necessites veure... No, el que vull dir és que nosaltres, encara que veiem una cosa, jo tinc clar que això és un micròfon perquè l'estic veient, sí, no? Sí. Però clar, però és que abans jo veig un micròfon perquè sé quina és la idea de micròfon i per tant puc veure el micròfon, perquè si tu portessis aquí un troglodita, un neandertal, un hombre de Cromanyón, ell no estaria veient un micròfon, estaria veient aquí una cosa raríssima, que no és només el fet de que sàpiga o no sàpiga per què serveix, sinó que és que el que estaria veient seria diferent. Perquè el significat que li donem i el nostre aprenentatge també fa com si tinguéssim els Google Glasses que fa pip, micròfon, ocell, no sé què, no? I llavors estem molt condicionats la vista pel que sabem, no és tan... No és tan limpio i tan virginal, no?, el que ens entra a dins de tota la nostra pupil·la. Jo m'agradaria dir d'un problema que tinc. Vale. No sé si ho podré explicar. Imagina't que tothom veu els colors de manera diferent. Vale. Llavors, si jo veig el vermell de manera diferent a tu, tu imagina't que veus el vermell de color taronja i jo el veig de color verd, atès que m'han dit que allò és vermell, per convenció, al final cadascú arribaria a dir vermell a un color que no és vermell, segons els sentits individuals. No sé si m'explico. T'expliques perfectament, o com a mínim és que és una cosa que jo també havia pensat de petit. Sí, que potser el vermell és un bon exemple perquè estem envoltats de vermell. Que és el color corporatiu de la casa. Clar, exacte. Si jo el veig verd, el veig per lo que aquella persona que ens estigui escoltant considera verd, jo puc veure verd, però jo li diré vermell. Clar, perquè t'han ensenyat de petit que jo era vermell. També ho pensava, però jo diria que no ho sabrem mai, no podem ficar-nos en el cap d'un altre. Però sí que m'imagino que d'alguna manera sí que pot variar entre uns ulls i els altres, igual com diria, o la intensitat, o més el matís, no?, per al tema també dels certs graus de daltonisme i tal, però realment ara amb el temps, amb la maduresa, potser amb la pèrdua de la fantasia quan et fas adult, m'imagino que no tenim els colors superintercanviats i tal, sinó que imagino que més o menys el ventall deu ser similar. Però bueno, això són opinions i no intuïcions i tampoc ho sabem a ciència certa. Si fóssim una abella, veuríem molt més colors. Cert, diferents al color ultraviolat, no? Sí. Que sempre m'impactava, perquè jo en castellà era ultravioleta,
però quan al col·le deien ultraviolat, dius, hòstia, què ha passat? Llamen a la policia. Em feia impactar molt aquesta paraula. Després, bueno, amb el sentit de la vista, doncs captem allò que li diem bellesa, no? També, que també al final no deixa de ser un concepte una mica abstracte, però que ens mou molt. La bellesa d'una manera o d'una altra, ja sigui d'una manera més física i en tant en quant a l'apareamiento, com la bellesa d'un quadre, inclús del cinema, d'una publicitat, no?, que s'utilitza la bellesa per atraure'ns, no? Sí, la bellesa era el màxim exponent del que seria la filosofia platònica, no? La idea del bé, que seria una idea bella, que seria una idea maca, que seria un concepte transcendent. És un concepte transcendent que inclús en la literatura i els contes i el cinema potser ja podem dir de fa un centenar d'anys, no tant potser, entre fa 50 i un centenar d'anys, s'aplicava molt que la persona, el dolent era lleig i la persona bona era bella. No? Sí. Era una cosa que també s'utilitzava perquè quedés com tot més clar, no? Sí que és veritat que hi ha molts tipus pot haver una bellesa més, no? De dir, eres una persona muy bella, en el sentit de que fas coses bones, us fa estimar, però en general entenem la bellesa com algú que entra per la vista, en realitat, no? La bellesa, estem parlant de la bellesa en B alta. En B alta, la belleza, sí, no la vejez. No, exacte, perquè aquí tenim un conflicte que fer servir la B baixa i la B alta per diferenciar entre vell i vell és una mica... De totes maneres... És que això de la polisèmia... Pot ser un vell. Pot ser un vell. Sí. I què és primer, el vell de B alta o el vell de B baixa? Depèn com tu vulguis escriure-ho, clar. Sí, que escrit sí que es veu, però parlant no. No, clar, és que és això, és que a mi la B alta i la B baixa, per mi això, jo aniria a la RAE i s'agrestaria la B baixa. S'agrestaria la B baixa... Has d'anar a l'IEC. Qui és a l'IEC? A l'Institut d'Estudis Catalans, home, no a la RAE. Els dos, aniria als dos. No, els catalans encara, que ja em treuen de polleguera, que si amb els accents oberts i tancats. La geminada. Sí, nosaltres els fem bé, els accents, generalment. Els del català central, sí. Jo l'ortografia la simplificaria molt. Això és harina de otro costal. Això és el que deia Gabriel García Márquez. És que, a veure, el llenguatge és algú que ha de servir per comunicar-nos. I crec que Juan Ramón Jiménez escrivia tot en J o tot en G. Pues estic molt d'acord amb ell. Perquè l'altre és apel·lar a unes institucions i a unes normes que poden ser, que s'entén d'on venen, no dic que siguin, però que avui en dia l'aplicació i el rigor és com està amb el teu avi que diu, es mi època, no sé què, dius, pues señor, pues estamos en otra época. Usted y yo estamos viviendo la misma. Per què estem parlant d'això, Toni, ara mateix? Perquè hem arribat a parlar de la bellesa i del conflicte de la polisèmia i del conflicte que hi hagin paraules semblants i que ens poden portar a engany. Sí, és exactament per això que hem arribat a parlar aquí. És un bon tema. No sé, vols... Estàs d'acord amb mi o no? Que hauríem de simplificar una miqueta el llenguatge i l'ortografia? No. Bueno, mira, això, si et sembla, ho deixarem per un altre debat. Per un altre programa. Sí, perquè és un tema interessant, i m'agradaria parlar-ne. També un dia igual vull parlar de la literatura, de les paraules, del llenguatge, potser podria ser un tema, però anem a continuar. Però ens ho guardem, això. Ens ho guardem, sí, és un bon tema. I comptaré amb tu, no només perquè em salvis el cul, sinó per parlar del tema en concret. T'he salvat el cul, Déu-n'hi-do, no? T'ha salvat el cul. Llavors estem d'acord que amb els ulls sí que captem la bellesa amb un sentit molt primordial de la paraula, ja sigui del cos, la cara d'una altra persona, de la pròpia naturalesa, no? Del camp, les flors... A Tordera tenim el Rocatell. Has estat al Rocatell? No ho sé, què és el Rocatell? El Rocatell és una espècie de mirador on es veu tota la vall de Ramió, es veu una part de Sant Celoni i estàs a Tordera.
Vale, doncs Doncs, quan no ho puguis, conec. fes aquesta excursió que paga la pena. Vale, m'apuntaré. Perquè per gaudir amb el sentit de la vista, Sí, con sí, sí, nuestros sí. globos oculares, i va adelante. La vista també pot aportar-nos coses molt, no sé, anava a dir abstractes, també, no era la paraula que buscava, molt abocadores, sense ser necessàriament explicatives, i m'explico. Per exemple, tu pots estar mirant una pel·lícula de cinema i més enllà de la trama, del seu significat, de moltes coses lògiques, que apel·len a una lògica o una narrativa, però simplement de quina manera es col·loca la càmera o com manega la llum Déu-n'hi-do, hi ha cada del cinema, artista de flipar, que dius, jo no entenc res, puc no flipar-me, no posar-me les ulleres de pasta, però aquí hi ha alguna que és agradable Sí, a les meves globus oculars, no? Sí, sí. Què passa? Però llavors li donarien el premi a la millor fotografia, no? Probablement. A aquesta pel·lícula. Sí. Clar. I bueno, i abans d'anar saltant... I els colors, què? Els colors... Aquí anava a parlar dels colors, que fascinant, no?, el tema dels colors i del gust pels colors, com ens expressem també a través de la vista, no?, utilitzant colors i roba. Ja ho parlàvem en el tema de roba. I tu tens algun color preferit? Pues en principi no. En principi, ideològicament, el vermell. Vale, ok. Hi ha una cosa que em flipa dels colors, Toni, que, a veure, el color, al final, és un reflex de la llum que rebota d'una manera concreta, no?, i fa que tu vegis aquest color, vale? Sí, que en la realitat no existeix el color. Això és el que vull dir, o sigui, si jo tu estàs a casa teva, no?, tu estàs a la teva habitació i veus els teus llençols verds, la paret groga, el quadre blau i no sé què, està tot allà. Tu apagues el llum i què passa? O sigui, allò... El quadre continua sent blau, el llençol continua sent verd, la paret continua sent groga, si no hi ha llum... No, és que no tenen color. Ostres, això és una cosa... Però llavors què tenen, no? Això el debat que vaig tenir amb un amic fa temps va dir, bueno, jo l'intentava menjar al cap dient, que no existeix el color, no? Quan apagues el llum ha marxat, diu, bueno, doncs ho deixarem amb que els llençols, en aquest cas m'invento els llençols, bueno, no són verds, però tenen la capacitat de ser verds. Seria una mica això, perquè si no cada vegada que encens i apagues el llum anirien canviant les coses de colors i això seria un despiste total. Hi ha qui té a la seva habitació la bombeta fosa per no haver de canviar els llençols mai. Ah, sí? Ostres, que guard, sí, però aquí aniria molt altre sentit, que és l'olor, Toni? Sí, diuen que els anglesos es canvien la roba de llit un cop a l'any. Què dius? Sí. Home, no. Sí. És una marranada. Bueno, és que són uns marranos, els anglesos. Ah, sí? Sí. Amb perdó, amb tots els anglesos... Amb perdó, tota aquella colla de marranos que... Tots els anglesos que medeixin més de 1,70 m i pesin més de 100 quilos. Per què? Ah, vale, per si et canegen, no? Per si et canegen, sí. Vale. Bueno, ja sabem que últimament aquí a la Xerrameca, com des que el programa dura una hora, hem de passar pels temes una miqueta per sobre, perquè és que portem ja 23 minuts de programa i només hem parlat d'un sentit. Toni, anem a un altre, et sembla bé o no? Sí, em sembla estupend. Mira, tenia en ordre la oïda, però anem a parlar de l'olfacte. Perquè ara que has dit aquí de no canviar els llençols, que tu pots tapar moltes coses amb la vista. Puedes limpiarte el lamparón de la camiseta o del llençol. Pots enganyar molt a la vista, inclús una miqueta a la oïda, amb les paraules, que després parlarem de la oïda, però el sentit de l'olfacte, Toni, aquí no ho pots enganyar. No pots enganyar-lo de cap manera. L'olfacte, i estic parlant de la higiene ara mateix, ostres, l'olfacte... És que inclús encara que tu portis 3 dies o 4 sense dutxar-te o una setmana, per molt que tu et tiris colònia a sobre per dissimular l'olfacte, no pots. L'únic que estàs tirant és tirant perfum a un zurullo. Fa un olor encara pitjor i més... Doncs el perfum es va inventar per els nobles francesos que no es volien rentar. Ah, mira. Així, cuéntame más, Toni. Sí, això, que no es volien rentar perquè era molt incòmode i es tiraven perfum a quantitats exorbitants. Clar, però era perquè... Que llavors sí que si mescles la pudor amb determinats perfums pots crear una bomba fètida.
Clar, clar, clar. Bueno, hi ha una cosa molt interessant del perfum, que és que saps que tenen, hi ha com una base, no? Diguéssim, un perfum Sí, així sí. bo, que tiene como ese cuerpo i Sí, aquest sí, pes, sí. això que es queda, i el que és la base, que no és directament... La base no és directament el que farà a l'olor final, que això ve després, no? Són les notes que hi venen després i tal, però el que és la base, en principi està fet amb olors forts, està fet amb pudors, perquè, Sí. clar, l'olor fort aguanta més que un olor fresc. Tu una flor, tu ensumes una flor i fa olor, però t'has d'acostar bastant o ha d'haver moltes flors perquè A mi arribi. em van explicar relacions públiques que es feien amb gònades d'animals. Bueno, sí, pixums de gat i coses així. No, en el seu moment, ara igual ha anat canviant, però, Millor ha però canviat ara, sí. el tema és que un olor d'aquests tan forts permanece i l'olor fresc no tant, és més liviano, més lleuger. Sí, sí, Llavors sí. hi ha una barreja entre agafar aquesta cosa que permanece, el cuerpo, i adornar-lo amb una bona olor. I llavors això, aquest olor... Per això a vegades certs perfums que teòricament són bons, ostres, si et passes, pot tenir un punt inclús una miqueta De rebuig, agressiu de rebuig. sí, a la pituïtària, no? Perquè Sí, dius, sí. ostres, això què és? I ve d'aquí. Bueno, jo això ho vaig aprendre en el llibre de El perfume, El de Patrick perfum. Susskind. Sí, sí. L'has llegit tu? Jo no he llegit el perfum. Ostres, mira que has llegit tu i no has llegit el perfum. Doncs és recomanable. He vist la pel·lícula. Està molt bé la pel·lícula, Sí, està també. molt bé, Està molt bé. El llibre té un passatge que justament no està a la pel·lícula, no vull anar d'aquests de dir el llibre és millor perquè no sé què. No, la pel·lícula està molt bé, també. Però justament hi ha un passatge que no surt, que a mi em va semblar molt interessant, que se hace como hincapié en el llibre en què Jean-Baptiste Grenouille, el protagonista, ell ja se sap que té com un superpoder, no?, Sí, en el sí, tema sí, del sí. olfacte, però ell no troba la seva pròpia olor. Ell no olora, i per tant hi ha com una metàfora com que, per tant, no té ànima, no? Perquè sí que és veritat que el propi olor hi ha algo molt personal i molt animal també en el que ens identifiquem i tot això, no? Llavors ell no té olor, i hi ha un moment on ell, per passar desapercebut, perquè genera una mena de rebuig en les persones, hi ha alguna així que no, com que no acaba d'agradar, una mica Dr. Jekyll, també. O sigui, una mica Mr. Hyde en aquest sentit. Mr. Hyde de la novel·la, per Sí, això, sí. no el monstruoso, aquesta cosa que genera com un rebuig, no? Bueno, total, que hi ha un moment que ell crea una mena d'essència humana Sí, sí. i, per tant, se la posa i ja pot anar per un mercat i passar desapercibido i nota que la gent le mira o lo que sea como un humano más y no como un bicho raro. I llavors, després, aquesta essència humana li va posant toques. Diu, ara una essència humana que denote humildat. Pues la gent et tractarà com a humildat. Que denote, pues això, pues ser com més atractiu, o poder, o el que sigui. Llavors va creant com diferents essències humanes amb la que es va disfressant ell només amb l'olor, no? És un passatge que a mi em va agradar molt. Molt bé. I crec que hi ha alguna també d'això, no? Algo que potser hem anat perdent o no li prestem tanta atenció com al sentit de la vista, que la vista, fem un anàlisi molt més ràpid amb la vista que amb altres sentits, però que l'olor també diu molt de nosaltres, no? Sí, sí. Sí, sí. Clar, ja ho he dit tot aquí, no? Clar, ja. És que anem molt malament de temps, eh? Bueno, anem bé. Bueno, no superbé, però més o menys... Pots deixar de dir bueno? Gràcies, Toni, per corregir-me. Dic molt bueno i molt... no? Què? Però un moment, per què dius que no digui bueno? Perquè és un tic o perquè està malament dit en català? Perquè és incorrecte. No, però escolta, Toni. Però ja ha arribat un moment en què tothom diu bueno. Però jo puc justificar-me, Digues. perquè jo això ho presento, que això és un programa xarnego. Ah, molt bé. Aquí ho dic, aquí No, es poden barrejar segons idiomes, i la xarrameca s'escriu amb A, perquè Sí. és un programa xarnego. Però- Bueno, vale, de acuerdo. Però està bé. Quina seria la correcta per dir? Bé, d'acord, bo, no sé. Ok, vale, també podria ser, o no? Vale, No, seria val. Seria val, i a més, quan tu dius vale, has de dir d'acord. D'acord. Jo t'escolto perquè a mi m'agrada parlar correctament i aprendre... T'has fet un tatuatge, no? No, és una calcomania. És una calcomania. Ai. És que vaig estar a l'Inkfest l'altre dia Molt bé.
Bueno, una trobada d'il·lustradors I i il·lustradors. una noia maca te va dir, fica't una calcomania. Tu, lògicament, Hi te vas havia... ficar una calcomania. Em sembla que era un noi maco, en aquest cas. Vaja, però... sí, bueno, sí, és igual, no hi ha prejudici. Sí, regalaven calcomanies, jo vaig muntar una paradeta amb els meus dibuixos. Ah, molt bé. I va ser un dia molt maco, va ser un dia molt maco, a l'Inkfest, i encara, doncs mira, està la ronya al voltant de la, al voltant de la calcomania, i aquí està. Molt bé, vinga, va, sentit de l'olfacte, alguna cosa més? Ah, sí, jo volia, abans de marxar del sentit de l'olfacte, que hem d'ensumar-nos més, companys. Hem d'ensumar més coses. Qualsevol sentit dels 5 sentits que estem parlant ens permet per comunicar-nos amb l'exterior. Estem nosaltres, el nostre cos, i a través dels sentits doncs, obtenim tota la resta d'informació. No hi ha altra manera d'obtenir informació de l'exterior que a través de qualsevol dels 5 sentits. Ah, ara sí. Sí, eh? Sí. Llavors... Bé, hi ha el sisè sentit, que nosaltres no el tenim. Arribarem al sisè sentit. Que, per cert, he preguntat per l'Instagram quin és el sisè sentit, a veure si m'ha contestat alguna cosa. Total, el que volia dir, que el sentit de l'olfacte crec que el tenim una mica apartadet, que sí, que per a oler bien, que vale, que mirem anar a tenir higiene, que s'ha de tenir higiene, i a l'hora de cuinar, per exemple, ja fa bona olor, o per olorar les flors. Però jo recomano que ens olorem... La meva mare és una terrorista amb els això del borrissols dinar. del Malik, Toni. És una terrorista amb això del dinar. Per què vols dir? Perquè cuina tan bé, Ah, clar. i així hem sortit els germans i... Ja, clar, vull dir, vols dir que pas de la vostra oronditat, no? Sí. Ja, però és que, bueno, doncs mira, doncs d'aquí passarem al sentit del gust, ja, si vols. Molt bé, Aquí està, perfecte. Estupend. Però jo volia convidar a la gent a ensumar coses, perquè l'olor també és informació. Llavors, no tingueu por a ficar-vos el dit al malic i olorar aquesta part. A veure cómo huele mi ombligo hoy, cómo huele... Tampoc aneu olorant a la gent aquí acostant-vos, no? Però està sentit i Però nosaltres som Tordera, que és un poble en què la pagesia sempre ha tingut molta importància, i va passar per aquí un barceloní i va veure que... I diu, què esteu fent? I diu, estem tirant fems a les maduixes. I l'altre diu, ostres, a Barcelona els hi tirem nata. Un clàssic acudit que ens fa d'empalme entre un sentit i un altre, i doncs ara sí que sí, anem al sentit del gust. Probablement un dels sentits més disfrutones, no? I Déu-n'hi-do, sí. El sentit del gust, perquè jo et sorprendria la vegada que he fet una pregunta clàssica de tu si poguessis seré gruller, entre follar i comer, què prefieres? Ai, Seré gruller, perquè és com ho pregunto jo. No, però això, entre poder... No, o sigui, durant la resta de la vida, has d'escollir o que només pots fer una cosa o l'altra. O sigui, home, no, però això no... Bueno, jo és una pregunta conjectural d'aquestes. I si em dius, bueno, però és que si no menjo em moro. No, però teòricament estem parlant de que sota aquesta conjectura no moriries per no menjar, vale? I has d'escollir, i la majoria de gent a qui li he preguntat prefereix menjar a practicar l'acte coital de los asuntos de alcoba. Què penses d'això? Bé, per què no mengeu tots amb d'això a mi? Clar. A l'ampli mercat de dones i noies. Potser ho diu gent que ja va satisfeta, no? Clar. Sí, segurament és això. Clar, diu, no, jo estic cansado ja de tanto. Sí. També podria ser. Sí. No, però és veritat, no? Perquè hi ha una cosa de la que, bueno, ja que sé, potser durant tota la vida no se puede sostener eso, però el menjar sí. Però bueno, és igual, no va d'aquest debat, anem a parlar del sentit del gust. El sentit del gust que a la vegada, igual que els colors, no? Pues també té pues, els matisos. Clar, l'àcid, el dolç, el salat, l'amarg, no? Tu saps que per fer pastisseria es fa servir sal? Sí. Ho sabies? Sí, té aquest toque... Sí, perquè la sal és un potenciador del gust. Cert. I llavors, en determinats dolços, galetes sobretot, es fa servir sal. Per això hi ha vegades que te menges una galeta i de cop te ve un gust com de salat. Sí. I és perquè no s'ha fet bé la mescla de la sal amb la... Bueno, i ha quedat una concentració de sal en una galeta. Ara he dit bueno i m'he donat, i ja m'ha sonat raro a mi.
Rar. Hi ha galetes i reposteria que ara mateix ja no se n'amaga de que té la sal. Sí. No és que se n'amagués, però quedava com més camuflat i algunes que ja posa con un toque de sal i ja va descaradament per altre. Inclús la versió dels Magnums, de la competència, que són, abans era Kami i Miko, ara són Nestlé i l'altre, no? Sí, bueno, Nestlé. Que els Magnums de Nestlé es diuen Nui, si no m'equivoco, i aquests ja t'ho diu, ja t'avisa que... Bueno, anuncia que aquests tenen un toc de sal. Segurament l'altre també, però aquest ja una miqueta més cap endavant. Passa que la sal, tu creus que va començar com a potenciador o com a conservador? Perquè abans s'utilitzava molt la sal per conservar els aliments i igual van dir... Això hauria de contestar un antropòleg, no jo. També és veritat. El sentit del gust, no? I tenim aquí també un òrga del cos, que és la llengua, que és increïble, també. Sí. El múscul més fort del cos, ho sabies, això he sentit. En proporció al seu tamany i tal, i a més té una elasticitat i com un ésser, a part, la llengua, que ens serveix també per parlar, És que tu penses... Clar, és que això és aleatori, no?, potser. O sigui, la llengua està dissenyada per captar tot de matisos de sabors, que això no és només per gaudir de la vida, que també, sinó que suposo que d'una manera evolutiva per poder diferenciar esto es bueno, esto es malo, no sé què tipus de coses. M'imagino. Però l'hem utilitzat de sobte per expressar-nos. Els sentits del gust i l'olfacte van lligats, eh? Sí, és veritat. És difícil diferenciar un de l'altre. Tot i que hi ha petites excepcions de coses que fan mala olor i tenen bon gust i al revés, que no... que traient aquest sentit sí que va molt lligat, sí. I que tu tens algun plat preferit, Toni, o què? Jo, tot el que sigui... O sigui... Ara cuina la teva mare, no? He descobert, a partir dels 50 anys, que m'he hagut de posar una mica règim, perquè ja estava impressionantment gruixut i gras. Sí que és veritat que t'has aprimat els últims temps, Sí. He descobert la crema de carbassó. Que bona. Està boníssima. L'has descobert als teus... 50 anys, perquè jo pensava, per textura, pensava que seria dolent. I ja no la provava per textura. Però una cosa, Toni, fins als 50 anys no has dit, vinga, va, ho tastaré. Sí, fins als 50 anys no m'he obligat a tastar-ho i és una delicatessen. Sí, jo la faig a vegades. Bueno, ara feia temps que no faig cremetes, però ahir ho parlava amb la meva mare justament, dic que ara tornaré a fer cremites. També com que ara també de tant en tant arriba alguna persona a qui puc cuinar-li. Doncs això, vulguis o no, també motiva a la cuina. Te carregaràs l'aparell de... Sí, això no es veu, però estic aquí toquetejant. Cuinar també mola quan cuines per una altra persona, no? O sigui, per tu mateix mola, jo també cuino perquè visc sol, quan hi ha una persona, una persona, que pot ser una història d'amor, una parella, o pot ser que vinguin uns quants amics a dinar, però d'acord. Però sí, quan és per més persones, doncs et motives més. I clar, i tot el tema aromàtic dins el sabor és superimportant, sobretot amb el tema de les espècies, no?, i coses així. Va més a parlo aromàtic, però la veritat és que el gust és increïble i aquí no sé si incitar o no, però sí que hem perdut una miqueta el tema de tastar les coses, però no per menjar-les, dir, vaig a xupar aquest micròfon, vaig a llapar, com per obtenir informació, llapar. Això s'ha perdut, no, Toni, o què? Això els nens ho fan, Jo t'aconsellaria que si vols tenir una experiència guai, posis la llengua en un endoll. Ah, vale, molt interessant, no?, per xupar l'electricitat, no? Sí. Així s'haurien de canviar de presentador i me quedaria jo amb el programa. Sí, bueno, vull dir, no sé què fotràs amb això, però bueno. Mira, vols presentar un dia tu la xerrada? No. Jo vinc de convidat. No. Ah, vale. A mi ja m'estaria bé, No. Un dia vinc de convidat i no he estat aquí de trencar-me el coco. Qui mana és tu. Jo estic a moltes coses, Toni, que sàpigues que jo aquest programa l'he preparat mentalment despullat, sota aigua calenta i frotant-me amb líquids viscosos i aromàtics. Dutxant-me, volia dir. Doncs a l'escola que hi anava ens deien que no ens havien de dutxar amb aigua calenta. Per què?
perquè podia portar a... La masturbació. Home, no diguis així, es podia portar a desitjos impurs. A pràctiques onanistes. Pràctiques onanistes, sí senyor. Ostres, bueno, és que aquí entrarien detalls que igual no es poden entrar per aquestes hores. Clar, és que el programa aquest, a quina hora el fem? A les 6, crec, a les 6 de la tarda. Si ho féssim a la nit podríem entrar amb més... Jo només diré que a mi, que per aquestes pràctiques, prefereixo l'aigua freda, mira el que te digo. Però bueno, ja... Home, potser és sadomasoquista. No, és que... Bueno, en fi, és que és igual, no podem ara... Ah, no podem. Seguim aquí, a la xerrameca, en aquesta mini pausa forçada, que no ha sigut per fer cap tall estrany, sinó per situar-vos a vosaltres, aquelles persones que s'acaben d'incorporar aquí en el 107.1 FM a Ràdio Tordera, doncs que sapigueu que estem escoltant la xerrameca que s'escriu amb A. Avui estem aquí amb el Toni López d'aquí de la casa de Ràdio Tordera xerrant sobre els 5 sentits. Cada dia la xerrameca escull un tema i l'utilitzem com a excusa per patar la xerrada, sempre variant convidats i convidades. I doncs avui hem parlat de moment de la vista, de l'olfacte i del gust, i ara passarem a parlar de la oïda i el tacte, apurant el temps que ens queda. Dir-vos que si us heu enganxat a la meitat del programa i voleu sentir-lo sencer, podeu anar al canal de YouTube, al meu canal, que es diu Todo Cabe, i allà trobareu una llista on posa la xerrameca i podeu no només escoltar el programa sencer, sinó veure'ns els caretos, que esto es para verlo, i també inclús consultar doncs, programes anteriors que estan tots allà penjats. L'estrena sempre és simultània els divendres a la mateixa hora aquí a Ràdio Tordera i a YouTube, al canal Todo Cabe. I bueno, si hem parlat de l'olfacte i el gust, que no sé si se'ns està quedant alguna cosa al tintero, ja ho hem dit, és que hem de passar ràpid per les coses, Toni. Si algú diu, ostres, és que podíeu haver-li dedicat un programa sencer al gust, doncs escolta, ja el dedicarem. Sí, clar, evidentment. Què voleu? És que això també al final és un programa d'entreteniment, no, Toni? Que potser de tant en tant es diu alguna cosa interessant, doncs no us diré que no, però ja està. És el que hi ha. Anem a seguir, vinga, va, anem a rendir-li una miqueta d'homenatge al sentit de la oïda, no? Sí. Que mira, que igual que estan relacionats l'olfacte i el gust, no? D'alguna manera, la oïda i la llengua també, no? Perquè igual que hem dit que el sistema el sentit de la vista és un dels principals, no? El que més ens porta, però també la oïda, perquè ens hem inventat la paraula, l'ésser humà, som així de xulos, que hem creat que gràcies a la paraula podem acumular informació més enllà del temps de la nostra vida, sinó que anem passant d'unes generacions a altres, també gràcies a la paraula escrita, però primer venia la tradició oral. Sí. I gràcies inclús a... Hi ha textos molt interessants d'oralitura. D'oralitura. M'encanta aquest concepte. Ara ens explicaràs. Llavors, gràcies a això, ja sigui d'una manera arbitrària o no, és la gran part en la que ens comuniquem i evolucionem, no només com a espècie, sinó cadascú individualment en el temps que tingui la seva vida, no? Llavors, gràcies al sentit de la oïda, més enllà del que ara parlarem, d'aquest radar que tenim per captar tot tipus de sons i situar les coses espaialment, és que ens serveix per parlar, que és el que estem fent ara, Toni. És increïble, això, Estàs parlant més tu que jo. Sí. Estàs golejant. Estic golejant, vinga, va. Estàs golejant. Toni, callo la boca i et deixo parlar tu. No, que simplement l'oralitura és el que estudia el que cantaven els antics aedes, vale. Els antics poetes, perquè la Ilíada
i l'Odissea no ens han arribat com eren al principi. Vale, perquè primer era tradició oral. Era tradició oral, vale. i molts pobles, tota la tradició oral se li diu oralitura. M'agrada molt això. Sí. Sí, no estem parlant de coses de lo que parlàvem abans, de desitjos impurs ni res. No. I llavors és molt interessant d'estudiar aquests temes d'oralitura, perquè ens han arribat des del poema del Mio Cid a tot el que seria... A més es deia el cantar del Mio Cid. El cantar del Mio Cid, la paraula perquè cançó... eren juglars, clar. I llavors és interessant. És que, mira, és interessant perquè la paraula cançó ara la relacionem com directament a una part musical, i abans era com una mica més que això, una mica diferent. Per exemple, la canció de Hielo y Fuego, de Juego de Tronos, es refereix a això, aquesta tradició oral. Te'ls has llegit, el Juego de Tronos? No els he llegit. Jo sí. El cantar del Mio Cid. I està molt millor els llibres que la sèrie. A mi m'ha agradat molt La Casa del Dragón, per això. No l'he llegit. No he llegit res de La Casa del Dragón. No, La Casa del Dragón és de la de los... Sí que l'hauràs llegit, que és l'últim, el de los Targaryen, que és la història Fuego y Sangre o alguna cosa així. No? Sí, però aquest no l'he llegit. Aquest el tinc apartat a casa encara. Després parlem d'aquest perquè jo no l'he llegit, però la premissa de com està escrit em sembla bastant interessant. Bueno, sí, no, de fet ve una miqueta al pèl, parlo de la oralitura, perquè teòricament aquest llibre, passo ràpid, que si no ens mengem el temps, i aquí parlant d'un llibre que no he llegit, però bueno, teòricament està escrit de manera que com si fos un registre històric de la història dels Targaryen, i és un recull de coses que deia el poble, d'alguns bufons que explicaven la història, d'alguns escribanos i tal, inclús de certs fets, el llibre et planteja diferents versions i tu ja t'haces la tuya. Llavors, realment seria com un recull d'oralitura dins d'un món de ficció que és Westeros i Joc de Trons. Bueno. Un altre tema que et pots apuntar, l'oralitura i la protohistòria. Oralitura i protohistòria. Això com a tema s'ha desenvolupat un altre dia, vols dir? Vale. Sí. Pues sí. Però la protohistòria és quan un poble ja té escriptura. Per exemple, els ibers tenien escriptura i no l'entenem. Però ja els arqueòlegs els consideren que estan dins la història perquè ja tenen una manera de fer històrica. Clar, tenen un registre. Els sumeris, no? Els sumeris no són dels primers també? Sí, exacte. Molt bé. Doncs jo tiro els conceptes així, saps? Miro el macuto de conceptes i dic, vale, este me sirve. No, però sí que és veritat. Un dia hem de fer una de prehistòria, oralitura... I portes amics teus que sàpiguen... Sí, perquè jo tinc el Sergi Pérez, el d'Infesto d'Espectacles, i l'Eloi Parladé, que també són unos coquetes, i jo crec que aquí podríem fer algú guapo. No, el que podrien és recitar poemes antics. Això també estaria guai. Sí, per què no? Vale, doncs res, que bueno que vale, que d'acord. Per sortir del sentit de la huida, això, que també que parlàvem abans de la bellesa, no? Sí que és veritat que la veu, ja sigui per un tema de vibració, el que sigui... Que diuen que la visió dona molta excitació. La visió? La visió, la vista. És la que entra primer, però és que després la veu és molt important, també, perquè... Però els homes són més visuals i les dones són més auditives. Podria ser. Això és el que es diu, De fet, és bastant comú a la ràdio que ens escoltin i es facin una idea equivocada. Sí. Sempre és millor. Sí, vaig veure aquest, com es diu, el Monarraco. El Basté. El Jordi Basté, que li va dir al Corte Inglés que no la volia conèixer. Ah, sí? Cada dia entra una veu del Corte Inglés... Vale. I li va dir, jo t'imagino així, però soc totalment al contrari. Dic, saps què? No et vull conèixer per mantenir la meva imatge sobre tu. Això el Jordi a la noia. A la noia, sí. I ho fa molt bé, la noia? Ho fa molt bé. No sé a qui et refereixes, però i Jordi Basté també ho fa molt bé, Sí, home, sí. És un gran emissora. A mi, des de Ràdio Tordera podem dir que ens agrada RAC1, no? No passa res, no? I tant. A mi m'agrada més Catalunya Ràdio, però bé. Vale.
Vaig fer una coseta, jo, per Catalunya Ràdio. Ah, sí? Molt bé, molt bé. Una cosa de la Super Bowl i tal, bueno, una cosa d'aquestes més per al Twitch No, si i al tal. final seràs artista dels cotitzats i passaràs i diràs, mira, Antoni López, Sí, aquell bueno. desgraciat que m'ajudava a fer tonteries. Cotitzar no vaig cotitzar, també et dic. D'acord, doncs això, que també hi ha un atractiu, volia dir, a la veu, no? Que una veu que també hi ha alguna allà que és més difícil de descriure, no sabem per què. Estàvem parlant de l'oïda, i no hi ha res que et citi millor que una bona música. Ah, ostres, gràcies, Toni, que anava a marxar aquí sense parlar de la música. La música, jo quan faig programes de sardanes i trobo un programa de sardanes airoses, surto d'aquí excitadíssim. Sí, Content i d'haver fet una bona feina i surts content perquè t'ha animat la música. Sí, és veritat, és veritat. I també pot acompanyar-te en un sentiment més profund o obscur que et costa entrar i dius, venga, voy a ponerme aquí a la María Arnal y que me baje al pozo. D'una manera més agradable. Sí. Sí, gràcies a la música que ens ha donat tant, a més. Tantes coses. La música seria un altre programa al que dedicar-li un programa sencer. Perquè per un segon la música ha de ser impressionant. Bueno, clar, és increïble. És un plaer increïble. Sí. Increïble. Clar, i a més és curiós perquè nosaltres podríem fer-ho, podem tancar els ulls i posar-nos a escoltar música. És que quan tanques els ulls i escoltes música també t'arriba més. Per cert, no sóc gens fan dels videoclips. No? No, o sigui, hi ha videoclips que són guapos, que són obres d'art i tot això, no vull dir que... Tampoc del videoclip del Boys. Pues no. que surten pits rebotant tota l'estona, m'imagino, no? Se li veu els mugrons. Ah, hi ha mugrons i tot. Sí, tu ets que ets d'una altra generació. No, sí, potser sí. Clar, és que és veritat, abans se celebrava més un muro, això ho entenc. No, però el que vull dir que a vegades, a mi si hi ha algun artista musical que m'agrada treure una nova cançó, intento no posar-me directament al videoclip. Jo m'agrada escoltar la cançó. El videoclip és com que eclipsa d'alguna manera, està donant potser un significat però més... Però potser t'agrada ballar les cançons i el videoclip ballen. No, però sí, jo després puc anar i mirar el videoclip si m'interessa, però en general crec que li resta, que està més subjecte a una indústria que has de treure el videoclip perquè sigui més vistós, clar. Quan jo, com el que tu dius del sex, jo vull escoltar la cançó amb els seus matisos i no si diuen la negrura de tus ojos y yo tenga que ver unos ojos muy negros en pantalla y déjame que me imagine yo la negrura que pasa on m'estàs cantant. Bueno, en fi, coses meves. Anem a canviar de tema, Toni, que ja estem a la Uf, mare meva, no ens donarà temps ni a parlar del sisè sentit. Bueno, va, ràpid. El tacte. El més íntim dels sentits. Sí. Estem d'acord. El sentit que tenim més censurat perquè el reservem per... quan al final ens toquem molt poc, ens toquem amb les persones amb les que tenim molta intimitat i mira que és un sentit molt agradable, és el sentit del plaer d'alguna manera, no més enllà del plaer de menjar i podeu obtenir plaer per diversos, però el plaer... I els nens quan tenen por s'agafen a les mares. Per exemple. O els nens i les nenes. Els nens i les nenes. I el dorms abraçat al coixí, o sigui, el sentir-se arropado té molt a veure també amb el sentit del tacte, a mesurar la temperatura, també ens arriba a través del tacte, i hi ha poc contacte, no? Però té sentit, no?, que així sigui. Què penses tu del contacte? Sí, perquè llavors quan hi ha t'agrada el contacte? A mi m'agrada el contacte, vale. Sí. Vols que ens toquem les mans? No, gràcies. No? Vale. No t'agrada tant. No, és veritat, però home, ha d'estar justificat. És que... Clar, sí. És que però hi ha cultures que encara el contacte... Els hi costa. Els hi costa encara més. Sí. Bueno, i és que inclús això de fer-se dos petons que fem aquí a Espanya. Espanya! Viva Espanya! No, perdona. Que marxo ara mateix, Perdona, m'he vingut a dar. T'has passat ara. Sí. Això ho haurem de tallar. Bueno, això que fem aquí a Europa, al Mediterrani, això de fer-se dos petons... Sí. És una cosa que per fora és una cosa molt rara. Sí, però els francesos es fan 3. Vale, bueno, ok, ja estic parlant d'Europa, però... O inclús
que una parella es saludi fent-se un piquito, un petonet a la boca, tampoc és tan comú fora, oi? O sigui, no, que facin petons, però que això que sigui com una manera de saludar-se, Sí. és una mica... Tu pares a pensar i dius, estic ficant aquí la baves aquí en la mejilla d'una persona desconeguda. Jo fa temps que jo intento, a qualsevol persona nova que conec, sigui home o dona, però bueno, parlo de les dones concretament ara, donar-li la mà. Jo intento oferir mà, primer, perquè no... Sí, perquè les noies de la CUP ja comencen a dir que si li fem 2 petons les crucifiquem. Bueno... Jo he sentit aquest argument. Sí, jo crec que no les persones que ho facin ho faran amb aquesta intenció, perquè al final és algú cultural i que ho arrosseguem, però tampoc està malament canviar el xip. No només per un respecte, sinó per dir, bueno, jo és que tampoc et conec tant per ficar el meu llavi a la teva galta, saps què vull dir? Sí. Encara que siguis una dona. Ja, però nosaltres a més som barbuts i això també pot molestar. Per exemple, sí. Tot i així em trobo amb molta sorpresa, quan ofereixo, i insisteixo, ofereixo mans a dones. Jo també. Si la persona ve a donar-me 2 petons, mira, que ella és la Marta i tal, tampoc li trec la cara, vale? Però... La Montse Bassa, que és una diputada molt atractiva d'Esquerra Republicana, i li vaig oferir la mà, i em va donar la mà. Molt bé. Que és la germana de la Dolors Bassa. Ok. I bueno, doncs això, no invaïm l'espai personal, perquè clar, tu pots parlar i sense que et contestin. Tu pots escoltar sense contestar, però tu no et poden tocar sense que tu toquis, perquè la que hi ha contacte ja les dues parts estan. Llavors és una cosa que de sobte és mútua i per això està bé respectar l'espai personal de l'altra persona, però bueno, també podem... no perdem el tacte, podem tocar moltes coses i, sobretot, quan estigueu a la dutxa amb aigua calenta, visca el tacte! Bueno, és que clar, aquí quan un descobreix el tacte en aquest sentit, vamos, no se despega, A l'època, parlo de l'època. Això de les hormones és un problema. Els homes tenim un problema greu amb això de les hormones. Però després es passa una mica, també. Què? Que després es passa una mica. Sí. O sigui, com a mínim no hi ha aquesta necessitat imperiosa i constant de canviar-li l'aigua al canario, saps? Sí. Tenia bé parlar del tacte, ja quasi que ens hem passat del temps, així que per anar tancant, anem a parlar de quins serien aquests 6è sentits. N'hi ha alguns dels que se n'han parlat i algú que té aquí el Toni a dir-nos sobre aquest 6è sentit. Jo vaig a buscar un moment mentre, Toni, a veure si a l'Instagram han contestat quin és el 6è sentit. I digue'ns, tu dius que les dones tenen... La intuïció. Tenen la intuïció. La intuïció femenina. Vale. Aquest és el 6è sentit. La intuïció femenina, cosa que dius que els homes no podem tenir. Bé, jo a vegades he intuït coses, vale, però tan desenvolupada com el tenen les dones, no. Ok. Vale, la intuïció femenina. I podríem, si no fos femenina, la intuïció, així en general, podria ser un 6è sentit, també. Sí, i de fet és una demostració, la intuïció, d'una certa intel·ligència. Vale, si interessant. La gent que intueix les coses té una certa intel·ligència. Vale. Molt interessant. Un altre, el que diuen... És que les dones són molt intel·ligents. Sí, bueno, n'hi ha que ho són i n'hi ha que no, Vull dir que no. En principi les dones són més intel·ligents que nosaltres. Sí, tu penses això, Jo penso no vindré a repetir-ho. No, les notes ho demostren. A no ser que, clar... Les notes... Bueno, sí que és veritat, i que jo recordo prenent apunts, que, clar, els apunts en brut de la meva amiga Maria Galí, que seia amb ella a batxillerat, els seus apunts en brut eren més nets que els meus apunts en net. No, en sèrio, com pot ser que estigui prenent apunts ja escoltant i amb diferents colors i tal? Bueno, sí, no, la veritat és que no ho sé, el tema del coeficient, a mi no m'agrada mai ni caure cap a l'altra banda. No estem dient que no estem parlant
d'una infravaloració de l'home. Ja. No estem parlant d'això, eh? No, tampoc m'ho prenia així, no soc un incel ofendido, sinó que a vegades volent estar, doncs, posant noves cartes a sobre la taula que ja toquen, llavors com que tampoc vull caure de dir, no, llavors les dones són clarament superiors i no sé què, com fer una mena de pilota que tampoc és necessària, no? Bueno, en fi, crec que m'estic embaranyant jo sol explicant això. Sí. Sisè sentit, també se'n parla de l'equilibri, també diuen que és una mena de sisè sentit. Mira, real. ahir estava fent cinta, que és un altre dels motius pels quals m'he aprimat una mica, i vaig acabar corrent cap enrere per no caure. I Què vaig vols dir? Sí, Com corrent cap enrere? perquè em vaig entrebancar Vale. i vaig haver de córrer cap enrere i saltar al llit perquè tinc la cinta al quarto. Sí, aquesta imatge és increïble, Toni? Sí. I sí, me vaig salvar d'una caiguda, però perquè encara tinc un cert sentit de l'equilibri. Gràcies al sisè sentit, Toni. Doncs amb aquesta imatge del Toni suat, corrent del revés, intentant no caure i caient al seu llit, amb això ens quedem, no? Que faig 5.300 metres cada dia, eh? 5.300 metres, sense bellugar-te del lloc, eh? Sense bellugar-me del lloc, això és... Alguns déus ens estaran mirant i diran aquesta colla d'humans són imbècils, aquests mamífers. Molt bé, Toni, doncs no, m'alegro que estiguis així, que et sentis millor també, que t'estiguis cuidant, que és un esforç diari, tot s'ha de dir, és un esforç diari, però bueno, després ho agraïm, i a més, mira, el sentit del... Mira, l'altre dia el que he fet també és posar una tele petita i un petit DVD, i et veus les pel·lis allà mentre sues la gota gorda. Mentre vaig estar mirant Shakespeare in Love, que és una gran pel·lícula. Molt bé. Amb una gran actriu i vaig gaudir-ne. Me la miraré, aquesta pel·li la vaig veure fa molt de temps, i el sentit del gust, Toni, no hem parlat tant, però que difícil és enfrontar-se a les persones que ens agrada menjar diàriament, quan no hem de menjar tant, perquè una persona que tingui un problema amb la droga, doncs si ho deixa, no ha d'enfrontar-se cada dia i tenint una ratlla de cocaïna allà davant. Clar. Però és que un plat l'has de tenir sempre davant. Sí. I és un tema. Bueno, en fi. Ens quedem amb la imatge del Toni corrents i ensopegant-se, que em sembla molt divertit. Toni, gràcies per venir a Xerrameca. Espero que aquest minut que ens hem passat el Martí pugui fer peripècies per colar-ho, perquè ens hem passat una mica de temps. I, Toni, parlarem d'aquests de la oralitat i tot això que m'has dit, ho estic dient malament, però buscarem temes interessants per pròxims programes. Moltes gràcies per venir i a vosaltres doncs ens escoltem la setmana que ve aquí amb més Xerrameca. A reveure a tothom!